país hem vist un banc que compra un grup de caixes per un euro. Amb un nivell de sanejament més que raonable. Vostè s'ha sentit que algú pensi preguntar als gestors d'aquestes entitats financeres què ha passat, per què no ens hem situat amb la situació en la que estem en aquests moments? Tractem igual a les persones que el delicte que han comès és intentar poder tenir un habitatge de propietat i que aquestes mateixes entitats les estan desnonant un dia sí i l'altre també? Aquesta és la justícia que es vol implantar en aquest país? Jo crec que en tot aquest procés de liquidació de les caixes d'estalvis s'està perdent una gran oportunitat per poder començar a ingestir una banca pública, per entendre's. A mi em sembla que és la pèrdua d'una gran oportunitat. Una vegada més, afiquem els diners i entreguem al sistema financer entitats sanejades sense que tingui cap rendiment per el interès públic general la venda d'aquestes entitats financeres per un euro, per entendre's, no? A mi fa l'efecte que, a més a més, a l'hora de fer aquestes modificacions es pensa en tot excepte en la necessària polivalència entre entitats, de tal manera que poguessin anar adjudicant aquestes caixes a aquelles entitats que no estan territorialment implantades en aquests territoris, de tal manera que poguessin mantenir la xarxa d'oficines i, per tant, poguessin mantenir l'ocupació. A partir d'aquí, a mi em sembla absolutament inacceptable que 24 hores encara no després d'aquesta adjudicació el Banc Bilbao Vizcaya Argentària ja tingui pel camí del mig i situï un excedent d'oficines que òbviament anirà acompanyat d'un excedent de plantilla. Em sembla que és una demostració de fins a quin punt estan crescuts i creuen que són intocables. I crec que això ens ha de reafirmar més amb la raó de la convocatòria d'aquesta roda de premsa. Els poderosos estan crescuts, creuen que tot és seu, que poden fer el que volen, i jo crec que només hi ha una manera d'aturar-los, que és en la mobilització.